Hola amics del hobby! Està molt bé tenir les miniatures Battle Ready pintades per anar a un torneig, però a mi m'agrada donar-los una mica més d'il·luminació i d'ombres perquè quedin més boniques, que se'ls pugui fer fotos i pugueu gaudir una mica més d'aquesta vistositat que té aquest hobby, no? Agafarem el Marine Emperor Children que vam pintar en aquest vídeo d'aquí, o d'aquí, ara no sé per on sortirà, és la primera vegada que ho faig això. Bé, no vaig pintar perquè tenia la mà xunga i només vaig fer una explicació. I basant-nos en aquest mateix Marine que vam pintar en Battle Ready amb 3 colors, li donarem un puix més, una mica més de llums i una mica més d'ombres perquè sigui més cridaner, més vistós i que en lloc de ser un estil més Battle Ready sigui ja un estil més showcase. Bueno. Així que intro i comencem. I començarem pintant les parts més vistoses de l'armadura negra. L'armadura negra està feta amb un color base Abaddon Black. Per això agafarem el Dark Reaper i resseguirem totes les vores i les punxes negres per anar il·luminant-les. Jo tota l'estona per aquesta miniatura faig servir el mateix pinzell, és un pinzell 0. Crec que per al nivell de detall que té aquesta miniatura n'hi ha suficient. Si sentíssiu còmodes amb un altre tipus de pinzell més petit, cap problema, això cadascú com s'apanyi millor. Un cop tenim totes les vores de l'armadura amb aquest color, agafarem el Thunderhawk Blue per donar-li un punt extra d'il·luminació. I farem el mateix procés amb capes molt fines, anar donant-li més llum en aquestes parts. Recordeu que la pintura ha d'estar ben fina, volem capes fines, molt subtils, no volem una muntanya de pintura. Això ho aconseguim diluint una miqueta la pintura amb aigua. Per acabar de donar detall a l'armadura negra, podem agafar el Blue Horror i fer-li uns punts estratègicament col·locats a l'armadura on incideix més la llum per acabar de donar-li aquest toc màgic. Molt bé, ara anem a pintar les juntes de l'armadura, aquestes ratlles, les juntes dels braços, les juntes de les cames, que és com si tinguessin els marines una malla per sota, així amb unes ratlles. Pintarem amb Meshing Grey. Podem resseguir les petites línies que tenen aquestes parts o fer-ho de manera transversal, amb molt de cura, per només pintar les parts centrals d'aquestes línies. Per acabar de donar-li detall en aquestes línies, ho farem amb el Downstone. Podem fer també resseguint les línies o, igual que abans, de manera transversal, amb molt de cura de no pintar la part de sota. Ara ens centrarem en la part rosa. De base de l'anterior miniatura no ve en cap llum ni en cap ombra. Per tant, començarem primer fent les ombres. Jo amb aquest exèrcit les ombres les faig amb una contrast, que el dir queda molt cridanera i molt vistoses com als Emperor Children ja els agrada. Així que agafarem el Doomfire magenta i anirem resseguint totes les vores i tots els forats de l'armadura rosa. Tracta d'anar separant, de generar contrast entre les diferents parts de l'armadura, ja siguin del mateix color o d'altres colors. Deixem estar l'armadura rosa un moment a part mentre la pintura contrast s'asseca i anem a centrar-nos en les parts metal·litzades, platejades i daurades. El que farem ara serà donar-los llum a les parts platejades amb el Stormhost Silver i a les parts daurades amb el Canoptek Alloy. Ara que ja tenim les parts metal·litzades en llums i l'ombra de l'armadura rosa seca, podem anar a donar-li llums en aquesta armadura de color rosa. Per tant, agafarem el color preferit dels Emperor Children, el Full Green Pink, i de manera molt fina anirem resseguint i fent un highlight a totes les parts de l'armadura. Igual que hem fet amb l'armadura negra, farem el mateix amb l'armadura rosa amb aquest color. Per acabar, amb el Sybarit Green pintarem aquest tub que porta incrustat en l'armadura, que vés a saber quines drogues porta.
i amb una fina línia de Gauss Blaster Green li acabarem de donar llums en aquest tub. Molt bé, ja tenim la miniatura acabada de pintar. Per acabar de donar-li personalitat li posarem una calca. Té a l'ombro sense la insígnia dels Emperor Children de color negre. Per tant, la calca que li posaré serà una de color rosa. Si fos al revés, si l'ombrera fos rosa, li posaria una calca de color negre. La mullem bastant amb aigua i amb unes pinces i amb compte posem sobre l'ombrera. I ja la tenim acabada, podem veure la diferència de com estava abans i com queda ara. Ja heu vist que amb 4 pinzellades podem transformar una miniatura que era Battle Red i que era simplement per sortir del pas i poder jugar a un torneig a donar-li un extra de personalitat, un extra de vida, poder-li ja fer fotografies i gaudir-la més al camp de batalla o a la vitrina. Si us ha agradat, deixeu algun comentari, feu-me like i si voleu subscriviu-vos, a mi em fa molta il·lusió veure com cada dia som més gent en aquest petit canal. Gràcies i ens veiem a la propera. Adeu!